L'Associació Dret a Morir Dignament de Catalunya és una entitat sense ànim de lucre, fundada l'any 1984, que defensa la llibertat de tota persona a decidir el moment i la manera de finalitzar la seva vida, especialment quan pateix un deteriorament irreversible i un sofriment insuportable. Si al llarg de la nostra existència contínuament estem prenent decisions, també ho hauríem de poder fer en un dels moments més transcendentals, com és el final de la vida. Què és el dret a morir dignament? El dret a morir dignament és un valor molt particular. Al llarg de la vida, cadascú té els seus propis valors i caldria poder arribar al final de vida també amb els propis valors. Per tant, morir dignament vol dir arribar al final de vida dignament segons els teus propis valors. Seguint en el marc del dret a morir dignament, és crucial explorar els mecanismes que permeten respectar la voluntat de l'individu en els moments finals de la seva vida. Què és i de què serveix el document de voluntats anticipades? És un document que per nosaltres podríem dir que és quasi imprescindible. És un document que és la teva pròpia veu quan tu ja no et pots expressar. Fins que per molta malaltia que hi hagi, cronicitat, mentre tinguis tu la teva veu, la teva pròpia veu, serà el que compta. Però quan no hi hagi aquesta pròpia veu, el que cal és que algun document digui què és el que vols i el que no vols en final de vida. Pensem que és una mena, una assegurança, no només per la persona que el fa, sinó també per als familiars i pels professionals que rebran aquesta persona. Per tant, per nosaltres és un document imprescindible. Aquest any 2024 s'ha aprovat una modificació legislativa que permet la tramitació del document de voluntats anticipades davant de personal sanitari de l'àmbit de l'atenció primària, hospitalària o sociosanitària, preferentment del centre de referència. Qui pot tramitar el document de voluntats anticipades? El document de voluntats anticipades hi ha tres condicions per poder-lo fer. Un és ser major de 18 anys. L'altre és fer-lo lliurement i l'altre tenir competència per fer-lo, estar capacitat per fer-lo, entendre el que estàs fent i què representa aquest document. Per tant, el pot fer la gent des d'una edat que són els 18 anys, que és una edat, sembla molt jove per pensar en aquest tema, però per desgràcia tenim molt jovent que ha tingut un accident greu, que ha tingut una malaltia greu i, per tant, doncs, necessitarà, esperem que no, però és possible, que necessiti aquest document per decidir què és el que vol i el que no vol al final de vida. Ell ho necessitarà, però qui realment ho necessitarà és també la seva família. El món local pot jugar un paper essencial en l'exercici del dret a la mort digna. Com podem col·laborar des del món local en la difusió d'aquest dret? Els municipis, amb els seus ajuntaments, són la primera entitat amb les que es troba la ciutadania. Per tant, és importantíssim que es donin a conèixer aquests drets. Un dret que no coneix la ciutadania és un dret que no existeix. Els municipis i aquests ens supramunicipals, d'alguna manera, són els que poden donar aquesta informació. Nosaltres creiem que des de saber que es poden fer xerrades, que hi ha uns recursos comunicatius per iniciar aquesta conversa, que sovint és difícil, la conversa sobre el tema de la mort, des dels municipis, des dels ajuntaments, es pot fer moltíssim per donar-ho a conèixer a la ciutadania. Hi ha una eina que a vegades no coneix tothom, que és la web de la Diputació, on hi ha tot un seguit de recursos que estan molt a l'abast de tots els ajuntaments. Per tant, us recomano que
ho podeu mirar i que, si és necessari, pugueu contactar amb nosaltres per qualsevol d'aquestes qüestions d'informació, de xerrades, de recursos comunicatius.